Universitat Autònoma de Barcelona, Fernando Pindado és una figura rellevant, molt vinculada al món associatiu en general i al veïnal en particular. Per exemple, va ser president de l'Associació de Veïns de Ciutat Meridiana des de 1978 fins al 81 i ha estat també vicepresident de la Confab des del 2012 fins al 2015. A l'àmbit professional, ha estat cap de Recursos Humans de l'Ajuntament de Sant Adrià del Besòs del 98 al 2004, subdirector general de Participació en l'àmbit local de la Generalitat de Catalunya del 2004 al 2012, gerent de l'Ajuntament de Premià de Mar del 2013 al 2015 i comissionat de Participació i Democràcia Activa de l'Ajuntament de Barcelona. A l'àmbit acadèmic, és autor de diferents llibres i publicacions relacionades amb la participació ciutadana i la qualitat democràtica, així com a professor de diferents màsters universitaris en assignatures sobre aquestes matèries. Seguim parlant dels òrgans de govern de la comunitat. Hem parlat de la Junta i de quina manera es prenen els acords a la Junta, els diferents tipus de majoria que hi ha a la Junta de Propietàries, i ara anem a parlar dels altres càrrecs, els càrrecs que són personals, els que, a diferència de la Junta, no són col·lectius, no són col·legiats, sinó són personals. La primera cosa a tenir en compte és que és obligatori d'acceptar el càrrec de la Junta. No pots dir que no vols ser presidenta, no pots dir que no pots ser vicepresidenta, secretària, si la Junta ho acorda pel sistema que heu establert d'elecció dels càrrecs. Hi ha excepcions per a aquesta obligatorietat. Imagineu una persona que és titular d'un pis però viu a Guadalajara. No vindrà de Guadalajara a gestionar el pis, no? O té una situació personal complicada, alguna malaltia, alguna situació de complexitat que li dificulta per exercir aquesta funció. És a dir, les causes d'abstenció, les causes d'excepcionalitat s'han de ser taxades i han d'obeir al sentit comú. Però si no hi ha aquesta causa, no hi ha cap possibilitat d'escapolir-se de l'obligatorietat d'exercir el càrrec que em pertoqui segons els acords de la Junta. La persona que pugui ocupar qualsevol d'aquests càrrecs no pot ser discriminada perquè no pot tenir cap tipus de discriminació per sexe, orientació sexual, origen o creences, ni per cap altre motiu. No es pot dir que aquesta persona és una dona, és una persona, o és un gay o una lesbiana, o és una persona d'una creença religiosa, és musulmana, testimoni de Jehovà, jueva. Aquestes no són causes que puguin impedir, que impedeixen l'exercici d'aquest dret. Seria una discriminació i es podria acabar portant als tribunals. El sistema d'elecció acostuma a ser el rotatori, és a dir, primer primera, primera segunda, segundo primera, segundo segunda, van pujant en funció dels pisos o locals que hi hagi a l'edifici. Es pot fer també per elecció, es pot fer també per sorteig. Això es defineix com es vulgui, però un cop està definit el sistema s'ha de complir. La presidència i la vicepresidència, perquè us deia abans, la vicepresidència no té per què existir, tot i que és recomanable, perquè pot ajudar a la presidència, però si existeix, van juntes, tenen les mateixes funcions. Són funcions representatives, són les que han d'anar a la notaria a fer una escriptura, si per exemple es volen modificar o crear els estatuts, són les que han de comparèixer davant judici si la comunitat és cridada a judici, alguna persona ha de representar la comunitat, aquesta persona és la presidència, té funcions executives, és a dir, ha d'obligar al compliment de les decisions que ha pres la Junta, és a dir, hem decidit que no es pot treure l'escombraria fins a les 8 de la tarda, doncs ha de vetllar perquè això es compleixi i si no es compleix, reclamar, dir-li a la persona incomplidora que està vulnerant els acords de la Junta i en tot cas ja us vaig explicar que quan alguna persona no compleix els acords de la Junta, se li pot obligar a complir-los, a deixar de fer el que fa malament mitjançant l'acció de cessació, perquè pot intervenir un tribunal i si la sentència obliga a fer o a no fer el que s'acordi, si no es fa
o es deixa de fer allò que diu la sentència, seria incompliment d'una resolució judicial i això tindria conseqüències més perjudicials. Finalment té funcions de vigilància, de comprovar que els elements comuns funcionen en condicions, que els ascensors funcionen en condicions, que els sistemes de manteniment, de neteja, dels contractes que s'hagin fet amb altres professionals que estan funcionant, té aquesta obligatorietat dins les seves funcions. Només poden ser presidents, presidentes, vicepresidents, vicepresidentes, les persones titulars del dret de propietat. He insistit i insisteixo. Aquest càrrec, el seu exercici és gratuït, no es pot percebre cap tipus de remuneració, tot i que es poden recuperar les despeses ocasionades amb motiu d'aquesta funció. És responsable civil i penal de les seves actuacions. Atenció, la responsabilitat civil suposa el dret a indemnitzar a la comunitat per la seva mala gestió. Imagineu, per exemple, que un president o una presidenta decideix, sense encomanar-se a ningú, deixar de pagar l'assegurança de l'edifici. I hi ha un problema i no tenim una pòlissa d'assegurança que cobreixi aquest problema, aquest sinistre que s'hagi produït. Aquesta mala actuació per part de la presidència suposa responsabilitat civil, ha d'abonar els costos que suposa aquesta mala actuació. I responsabilitat penal en el sentit que la comunitat, com a persona, anem a dir, jurídica, com a persona que no existeix al món real, al món físic, sinó que és una creació del dret, la comunitat no pot anar a la presó. Qui té responsabilitat penal és la persona que actua en nom de la comunitat. Si a conseqüència de la seva mala actuació s'ha produït un fet que pugui ser susceptible de considerat delicte, aquesta responsabilitat li suposaria la condemna que li pertoqui pel tipus de delicte que s'hagués comès. Però és responsable penal la persona que exerceix la funció de presidència, ja sigui president, presidenta, o vicepresident o vicepresidenta. I la vicepresidència, que té aquestes mateixes funcions, i substitueix a la presidència quan aquesta no pot. Secretaria i administració. Ja us deia que poden anar juntes. Es pot exercir la presidència si les acumula, si és una comunitat amb poques persones i es vol estalviar el cost que suposa la contractació d'una persona externa, doncs ho pot fer la presidència o ho pot fer qualsevol titular del pis o local de l'edifici. Quines són les funcions de la secretaria? Si existís secretaria separada d'administració. Normalment s'acumulen, secretaria i administració, però anem a parlar primer de les funcions de secretaria i si estan acumulades només s'han de sumar aquestes dues funcions que ara us descric. Fer el certificat de deutes amb la comunitat. Quan una persona vol vendre el seu pis o local, ha de notificar a la persona que adquireix quina és la situació de deutes. Això ho fa la secretaria. Igual que si li volem reclamar via judicial el deute a una propietària morosa, no amorosa, sinó morosa, o sigui que no ha pagat, també cal aquest certificat que ha d'emetre la secretaria. Ha de signar les convocatòries i els avisos per celebrar les juntes. Convoca la presidència, però el que signa és la secretaria, que és la que gestiona, anem a dir, la part documental de les reunions. Si per alguna raó no pot assistir a la Junta necessita sempre una persona que faci funció de secretaria i ha de designar en el mateix moment alguna persona que faci de secretaria. Redacta l'acta, la transcriu al llibre d'actes. El llibre d'actes ha d'estar, és el mateix i només es canvia quan s'ha exhaurit, ja no queden més pàgines per escriure. El llibre d'actes acostuma a estar diligenciat al registre de la propietat, ha d'estar diligenciat al registre de la propietat. Redacta l'acta, la transcriu al llibre i la signa juntament amb la presidència. L'acta no és vàlida si la presidència no dona també la seva conformitat. Rep els escrits de les persones propietàries que s'hi vulguin oposar als acords adoptats, allò que us deia que en un mes des que es notifica l'acte es poden oposar als acords, és qui rep les informacions, les comunicacions sobre els canvis de titularitat dels pisos quan es transmet la propietat del pis o local i quins són els domicilis per fer les comunicacions. I finalment és qui custodia els llibres d'actes, que s'han de custodiar durant 30 anys.
O sigui, la secretaria, que pot anar canviant, ha de mantenir el llibre d'actes durant 30 anys i tota la documentació relacionada amb la vida de la comunitat. Aquesta altra documentació, que no és el llibre d'actes, només requereix mantenir-la en poder de la secretaria durant 5 anys. L'administració. L'administració ha de prendre les decisions, les mesures necessàries per conservar els béns, és a dir, contractar el paleta, el servei de manteniment, la neteja, vetllar pel compliment de les obligacions i advertir de que no s'estan complint. Oiga, escolti, que vostè no ha fet tal cosa i l'hauria d'haver fet. Preparar els comptes anuals de l'exercici que s'està gestionant i la proposta de pressupost per al següent, executar els acords de la Junta i cobrar les despeses, cobrar els pagaments pertinents, decidir l'execució d'obres de conservació urgents i després les comunica a la presidència i pagar, amb autorització de la presidència, les despeses que siguin urgents, normalment s'hi van encàrrec al fons de reserva. Les altres funcions que expressament li siguin atribuïdes per la Junta o per la llei. Tant la presidència com la vicepresidència, tant la secretaria com l'administració responen davant la comunitat, davant de la Junta de la comunitat, de les seves actuacions i del seu funcionament.